Hola a tots, soc la Lídia. Avui farem la nostra sessió al Centre Tau. Som-hi? Començarem amb els isquions ben enganxats a la terra, allargarem la coroneta cap al cel i farem una rodoneta amb les espatlles per deixar-les ben separades de les orelles. Tancarem un moment els ulls, farem una inspiració ben profunda, inhalem pel nas, exhalem pel nas, inhalem pel nas, exhalem pel nas, anar afluixant cames, braços, expressió de la cara. Ens anem connectant amb la respiració, amb el nostre cos i en aquest moment. Anem a deixar tots els nostres pensaments i observar-nos a nosaltres mateixos durant la pràctica. Intentem estar conscients, intentem estar en aquest moment, en el moment present. A poc a poc obrim els ulls i agafant aire mirarem endavant i al deixar anar deixarem el cap ben penjat. Agafant aire anem endavant, al deixar anar anem a darrere. Agafant aire davant, al deixar anar orella esquerra, espatlla esquerra. Agafem aire davant, al deixar anar orella dreta, espatlla dreta. Agafant aire davant, al deixar anar anem a girar el cap al cantó esquerre. Agafem aire davant, al deixar anar cap al cantó dret. Tornem a davant i anem a deixar el cap penjat i des d'aquí baix comencem cap a la dreta, agafant aire pugem, al deixar anar baixem. Agafant aire pugem per la dreta, al deixar anar baixem. Anem deixant el cap agafant aire a la dreta, deixant anar a l'esquerra. Quan tornem a baix canviarem el sentit i anirem ara cap a l'esquerra agafant aire i el deixar anar cap a la dreta. Cap a l'esquerra agafes aire i el deixar anar vas a la dreta. Tornem a deixar el cap ben penjat, entrellacem els dits de les mans i posem les mans a sobre del cap i deixem anar aquí, intentant relaxar esquena, cervicals, mantenint esquena recta. Agafant aire anirem a mirar endavant, colzes s'obren als costats i al deixar anar ens tornarem a deixar caure, intentant afluixar una miqueta més. Agafant aire tornem a obrir i al deixar anar ens deixem caure. I agafant aire anem a obrir. Anem a deixar la mà esquerra al terra, anem a allargar la dreta cap al costat, intentant allargar-nos, intentant notar totes les costelles que estiren i allarguen. Tornem al mig, mans a darrere del cap, agafem aire i al deixar anar anem la mà dreta al terra, la mà esquerra s'allarga i anem a notar el cantó esquerre com s'estira. I tornem al mig, deixem les mans sobre cuixes i anem amb les espatlles, agafant aire amunt, endarrere i avall. Agafem aire amunt, endarrere i avall i quan baixem deixem anar. Agafem aire amunt, endarrere i avall i quan deixem l'aire deixem anar. Posem les mans endavant i anem cap a 4 recolzaments. Anem a col·locar a poc genolls, línia darrere amb les cuixes, mans alineades amb espatlles. Agafant aire anem a fer gat, vaca, mirem endavant. I al deixar anar arquegem esquena i deixem el cap ben reposat a la terra, apretant amb les mans a la terra. Agafem aire, anem a mirar davant i arquegem esquena i al deixar anar al revés. Intentes afluixar bé el cap, ves notant que l'esquena s'allarga, s'estira. L'última. Ens quedem al mig. Agafant aire estirarem el braç dret en amunt i al deixar anar el portarem per sota el foradet. Anirem a buscar lliscar fins a trobar l'espatlla a la terra. Apretant amb la mà esquerra a la terra tornarem a pujar en l'aire, agafem aire. I al deixar anar tornem a baixar. Anem a lliscar i ens quedem aquí baix. L'espatlla ben enganxada a la terra i la mà esquerra la pots deixar davant del teu cap o allargar-la endavant si vols. Intentant notar tota l'espatlla a la terra. Anem a buscar estirament d'aquesta espatlla. Inhala i exhala aquí. Respira.
Tornem a posar la mà esquerra al terra i ens ajudem apretant per tornar al mig. Bé, anem a allargar bé l'esquena i anem a començar amb el peu dret endarrere, l'allarguem a darrere. Agafem aire, allarguem i el deixem anar, pugem en amunt. Agafem aire, anem apretant el melic tot el rato i el deixem anar, pugem. Anem a buscar que l'esquena no se'ns quedi corbada, que no ens quedem en avall, sempre amb el melic apretat. Agafem aire i el deixem anar, pugem el dret amunt. I anem allargant com si ens estiressin la punta del dit a darrere. I allarguem i estirem, apretant el melic, apretant les mans a la terra. I ens quedem a dalt. Agafem aire aquí i anem a posar la mà dreta una miqueta més al mig. Anem a buscar la mà esquerra llarga davant, al contrari de la cama. Agafem aire i el deixem, anem a buscar els dits dels peus, el peu allà on ens toquem. Busquem. Agafem aire, allarguem i el deixem anar, toquem. 2. Agafem aire, allarguem, el deixem anar, toquem. 3. I agafem aire, allarguem. I 4. Agafem aire, allarguem, el deixem anar, toquem. 5. Agafem bé el peu i intentem buscar el peu a darrere, anem a buscar equilibri, apretant el gluti dintre i ens quedem aquí. Inhala i exhala. Tornem a estirar bé, allarguem el braç, allarguem el peu i posem mà, genoll a terra. Recol·loquem les mans i tornarem a estirar. Cama dreta en amunt, braç esquerre, agafem aire, el deixem anar, colze de buscar genoll. 1. Agafem aire i ens allarguem bé. El deixem anar, colze a genoll. 2. Agafem aire i ens allarguem. I 3. Agafes aire allargant. I 4. Agafem aire. I 5. Ens quedem allargant per 3. Apreta melic 2. 1 i tornem. Mà, genoll a terra. Anem a posar ara les mans fora de l'esterilla. Anem primer cap al cantó esquerre, caminem. I col·loquem la dreta més a prop de l'esterilla, l'esquerra una mica oberta. És com si estiguessis a 4 recolzaments però al costat. Quan agafes aire, arquegem l'esquena, anem a fer vaca. I quan deixem anar, anem a fer gat. Agafant aire, arquegem i notem totes les costelles de la dreta, el deixem anar, gat. Agafant aire, arqueja. I el deixem anar, gat. Tornem a neutre i caminem amb les mans cap al cantó dret. Col·loquem bé mans, una més a prop de l'esterilla, una més separada, intentant deixar espai com si estiguessis a 4 recolzaments i tornem-hi agafant aire, vaca. El deixem anar, gat. Busca les costelles de l'esquerra, agafant aire, vaca. El deixem anar, gat. Agafant aire, vaca, molt bé. I el deixem anar, gat. Tornem al mig i caminem les mans cap al centre. Agafant aire, estirem el braç esquerre en amunt i el deixem anar, el portem per aquest foradet. Anem a allargar fins a ficar l'espatlla. Un cop la tenim, amb la mà dreta tornem a apretar per tornar a pujar en l'aire. Agafem aire dalt i el deixem anar, tornem. Anem a allargar i fiquem l'espatlla al terra. Deixem el cap. Deixem la mà dreta enganxada davant del cap o l'allarguem. I ens quedem aquí una respiració intentant afluixar tota l'espatlla esquerra. Inhala i exhala. Tornem la mà dreta davant del cap i fem força per pujar a 4 recolzaments. Ens recol·loquem bé i anem a allargar la cama esquerra darrere. Agafem aire aquí, el deixem anar, la pugem en amunt i endarrere. Agafem aire aquí i el deixem anar apretant melic endintre, elevem. Vigila l'esquena, que no torcis, que no te'n vagis en avall. Els braços sempre ben estirats. Agafem aire i el deixem anar apretant melic, allargues. Agafant aire, deixen anar. Notant com l'esquena està estirada, la cama s'estira. Últim, allarguem i posem la mà esquerra una miqueta més al mig per agafar equilibri. Agafant aire, allarguem el braç dret a davant. El deixant anem a buscar la punta dels dits del peu. 1. Agafem aire davant. Si no toques a la punta, només el peu. 2. Agafem aire, estirem. I 3. Agafes aire. 4. Una miqueta més. L'últim. 5. T'agafes ara el peu, allà on t'arribis. Potser t'arribes al pantaló, agafa el pantaló. Agafem aire i simplement busquem equilibri aquí, apretant melic. 3. 2. 1. Allarguem
i tornem a recol·locar. Recol·locarem bé les mans i els genolls una altra vegada. I tornarem a estirar cama esquerra darrere i amunt, braç dret a davant. Agafem aire, el deixem anar, genoll va a buscar el colze. 5. Agafem aire, allarguem. I 4. 3. Ves a buscar el malicat dintre. 2. I 1. I allarguem, ens quedem aquí 3. Apretar el malic, allarga, 2. Continua, 1. I tornem amb la mà, genoll a terra. Ens anirem a posar endarrere, ficarem els genolls oberts, dits grossos es tocaran i ens quedarem allargant, braços, front a la terra, esquena relaxada. Inhala i exhala aquí, intentant afluixar el cos. Inhala i exhala aquí, afluixa't, deixa les mans, deixa els braços. A poc a poc, cap a 4 recolzaments. Tornarem a pujar, 4 recolzaments, ens ben col·locarem. Intenta buscar les espatlles en línia, als teus canells. Posarem els dits dels peus a terra. Un cop col·locats, ara sí, pujarem les mans una miqueta més endavant. Anem a estirar primer els braços, l'esquena, i des d'aquí pujarem cap al triangle. Arribem al triangle i farem moviment de peus. Una cama flexionarà, l'altra s'estirarà. Anem intentant estirar tota la part de darrere de les cames i tota l'esquena. Continua aquí, flexiona una, estira l'altra. I quan deixis ara, quan trobis que la cama dreta la tens flexionada i l'esquerra estirada, et quedes. Intentes portar l'esquerra una mica més endarrere, apretant una miqueta com si volguessis portar el taló a la terra. Canviem ara l'esquerra flexionada, la dreta estirada. Intentem buscar aquest taló dret a la terra. I anem a allargar les dues bandes, intentant buscar allargar. Apretant amb les mans a la terra vas a buscar el pes endarrere, allargant ben bé l'esquena. Inhales i exhales aquí. I tornem amb els genolls a terra. Anem a entrellaçar uns quants exercicis. Dits els peus a terra, agafem aire, anem a buscar vaca. El deixant anem a buscar gat. Agafant aire anem a pujar cap al triangle. El deixant anem a planxa. Genolls a terra i tornem 4 recolzaments. Agafem aire, vaca. El deixant gat. Agafem aire, puja i allarga't cap al triangle. El deixant planxa. I genolls a terra. 4 recolzaments. Última vegada, agafem aire, vaca. Deixem anar, gat. Agafem aire cap al triangle, allargant-nos. Deixem anar la planxa. I tornem genolls a terra. Ens tornem a estirar un moment a darrere, allargant els braços tant com podem cap a davant. Camina una miqueta per allargar. I caminarem cap al cantó esquerre amb les mans. Anem a posar l'abdomen a la cuixa esquerra. Allargar bé els braços, notant tot el cantó dret com s'estira i s'allarga. Si pots el front a la terra, inhales, exhales aquí. Tornes a caminar cap al mig. Torna a allargar una mica més i allarga cap al cantó dret. L'abdomen va a la cuixa dreta. Allarga tant com puguis, deixa el cap a la terra i nota tot el cantó esquerre com s'estira. Disfruta l'estirament. Tornarem cap al mig. I des d'aquí anem un altre cop a 4 recolzaments. Ens assentarem a darrere els talons. Si fa molt mal, assenta't amb el gluti a la terra. Anem a estirar una mica els canells. Portem la mà esquerra estirada i amb la dreta ens agafem per la part de sobre, com si volguéssim anar a posar els dits a sota, estirem. Al revés, ens agafem la mà i estirem al revés. Has de notar l'estirament a la part de sota. Anem amb l'altra mà, l'estirem i ens agafem, intentem estirar la part de sobre. Anem a buscar al revés, estirem la part de sota. Anem a deixar els colzes junts del cos i anem a fer uns cercles, fent un puny amb les mans, cercles cap a un costat, cercles cap a l'altra banda. Anem a pujar a poc a poquet, anem a tornar al triangle i del triangle caminem peus cap a les mans fins a arribar davant de tot. I davant de tot flexionem una miqueta genolls, esquena rodoneta, anem pujant amunt, fins a arribar a dalt de tot.
Agafant aire, estirarem els braços en amunt, ens allargarem portant el melic en dintre i l'os de la cua a la terra. I al deixar anar, braços al costat del cos. Mirant endavant tot el rato, agafem aire, braços pugen, i al deixar anar, baixen els braços. Busquem la respiració, aquí agafem aire, pugem braços, al deixar anar, afluixem. Respiració, agafes aire, puges. Al deixar anar anem a baixar el cos en avall, com si volguéssim anar a buscar el terra, però si no arribes al terra no passa res. Agafant aire, tornem a pujar en amunt. I al deixar anar, tornem a baixar en avall. Apreta el melic quan puges, apreta, agafes aire i vas pujant. I al deixar anar, tornes a buscar baixar. Agafant aire, puges braços en amunt. Al deixar anar, ens quedarem a baix. Intenta baixar el que tu puguis, intenta deixar anar el cap com si fos un pes. Inhalem i exhalem aquí. Agafem aire, les dues mans a les cuixes, anem a posar l'esquena paral·lela a la terra. I al deixar anar ens deixem caure avall. Peu dret endarrere amb un gran pas, genoll a terra. Agafem aire, pugem braços. Al deixar anar, mans davant del pit. Agafem aire, el colze se'n va a buscar la part de fora del genoll esquerre, apreta colze contra genoll i una mà contra l'altra i gira una mica endarrere. Inhala i exhala aquí. Agafem aire, pugem braços amunt. Al deixar anar, mans a terra i el peu esquerre se'n va endarrere. Triangle, intenta buscar talons a la terra, allargar esquena. Agafem aire, cama dreta puja. I al deixar anar el peu entremig de les mans. Genoll de darrere a terra. Agafa aire, puja braços. Deixem anar, mans davant del pit. Agafem aire, el colze va buscar la part de fora del genoll, apretem una mà contra l'altra deixant anar. Inhalem i exhalem aquí. Agafem aire, pugem braços. Al deixar anar, mans a terra. I el peu de darrere va buscar el de davant. Agafem aire, allarguem esquena. Al deixar anar ens deixem caure. Tornem a pujar, agafem aire, allarguem braços. Al deixar anar, mans davant del pit. Anem a fer el mateix a l'esquerra. Primer agafes aire, puges braços i al deixar anar, mans al costat del cos, mirada endavant. Agafant aire, pugem braços en amunt, vas apretant melic i gluti, deixes anar, mans al costat del cos. Agafem aire, puges braços. Ara al deixar anar vas a baixar cap a baix, com si volguessis anar a buscar el terra. Agafant aire, melic en dintre, puges, allargues, mires en amunt. Al deixar anar vas a mirar cap al terra, baixes avall. Agafant aire, puges, allargues. Al deixar anar ens quedem a baix. Bé, peu esquerre enrere, un gran pas, genoll a terra. Agafem aire, pugem. Al deixar anar, mans davant del pit. Agafant aire, el colze esquerre, la part de fora del genoll dret, apreta colze contra genoll, mà contra mà, i ens quedem aquí una inspiració, una inhalació, una exhalació. Agafant aire, pugem braços amunt. Al deixar anar, mans al terra, el peu del dret se'n va endarrere, i ens quedem aquí, intentant buscar estirar, esquena estirada, cames estirades. Agafant aire, portem el peu esquerre en amunt, al deixar anar el peu entremig de les mans. Genoll dret a terra. Agafant aire, pugem braços. Al deixar anar, mans davant del pit. Agafem aire, el colze dret, el genoll esquerre, la part de fora. Apretes una mà contra l'altra i gires. Inhales i exhales aquí. Tornes, agafes aire, puges braços. Mans al terra i el peu de darrere va a buscar el de davant. Agafem aire aquí, allargant esquena, mans sobre cuixes, paral·lel a la terra a l'esquena. Al deixar anar ens deixem caure. I agafant aire estirem braços, tornem a pujar al món. Baixem braços en avall. Anem a posar els peus separats a l'amplada de la cadera. Agafant aire, estirem braç dret en amunt. I al deixar anar, allarguem el braç dret, com si t'estiressin, i deixem el braç esquerre ben relaxat. Tornem al mig, agafem aire, pugem el braç esquerre en amunt. I al deixar anar, anem estirant aquest braç mentre el braç dret es ben relaxa. Tornem al mig. I al principi de l'esterilla, tornem-hi, ara des de cadira, anem a flexionar, anem a buscar cadira i allarguem braços. Agafem aire. Al deixar anar, mans al terra i anem estirant cames. Peu dret endarrere, anem amb un primer guerrer. Col·loques, primer guerrer,
Agafes aire, estires braços en amunt. Flexionem a davant. Apretem melic en dintre, deixem anar, anem a girar el segon guerrer. Només girem braços. Agafem aire, mà dreta darrere, mà esquerra estira. Agafem aire al mig, ens apoyem a davant i allarguem a davant. Mans al terra, anem a fer una vinyassa. Peu endarrere, baixem chaturanga sencera, agafant aire, deixant anar cobra. I pugem al triangle. Inhalem i exhalem aquí. Agafant aire, estirem cama dreta en amunt i el deixant el peu entremig de les mans. Anem a buscar un primer guerrer a l'altre costat. Agafem aire, cama de davant flexionada, darrere estirada, allarguem braços. Deixem anar, segon guerrer, només movem braços. Agafem aire, mà esquerra a la cama, mà dreta puja. T'intenta allargar. Agafem aire i el deixem anar, apoyem a davant i allarguem a davant. Vinyassa, mans al terra, peu endarrere. Vinyassa al terra, cobra o gos i triangle. Inhales i exhales intentant buscar les diferències del cos, com ha anat canviant. Caminem peus cap a les mans. A davant de tot tornem a la cadira. Peus i genolls ben junts, cadira agafant aire. El deixar anar, mans davant del pit. Tornem i aquesta vegada amb l'esquerra. Des de la cadira agafem aire. El deixar anar, anem a buscar mans al terra, estirar cames. Peu esquerra enrere, primer guerrer, agafes aire. Deixes anar el segon guerrer, allargant braços. Agafem aire aquí, el deixar anar. Mà esquerra darrere, mà dreta estira endarrere. Agafem aire al mig. El deixar anar, el braç dret a davant, braç esquerre estira. Baixem a baix, anem a fer vinyassa, peu endarrere. Baixem, saps que pots fer genolls a terra i si vols cobra, com et vagi més bé. Deixem anar triangle. Allarguem bé l'esquena. Agafant aire, cama esquerra, pugen amunt, el deixant el peu entremig de les mans. Anem a fer un primer guerrer a l'altra banda. Col·loques bé el peu, agafes aire, primer guerrer. Deixes anar el segon. Agafem aire, allarguem braços, el deixant anar mà dreta darrere, mà esquerra estira endarrere. Agafem aire segon, apoyem a davant i allarguem endavant. Anem a posar mans a terra i a vinyassa un altre cop. El que tu vulguis, o genolls o chaturanga, cobra o gos i triangle. Inhalem i exhalem aquí. Intentem estirar una miqueta més les cames, una miqueta més l'esquena. 1, 2, 3. Caminem peus cap a les mans. I un cop a davant de tot ens assentem. Posem els isquions ben col·locats a la terra, mans a darrere dels genolls, agafant aire ens allarguem en amunt i el deixant anar fem un melic en dintre, intentem deixar el cap, intentes buscar sentar-te més cap a l'os de la cua, una mica més amunt, com si te sentessis a la lumbar. Agafes aire, llargues, deixes les espatlles afluixades i el deixar anar endarrere. Agafem aire, allarguem i el deixar anar enrere. I agafem aire, allarguem, ens quedem a davant. Busca els isquions i vas fent les cames a la terra, com si volguessis ficar-hi una plata davant teu. Agafem aire aquí, primer ens mantenim apretant el melic, allarguem els braços. Agafem aire, anem a estirar-nos cap a un costat, el deixar anar tornem al mig. Agafem aire, girem cap a l'altre, cames cap a una banda, braços cap a l'altra banda, el deixant al mig. Agafem aire i deixem anar. Agafem aire i deixem anar. Ens agafem al costat de les cames. Agafem aire, el deixem anar, aixequem una cama. Agafem aire al mig, el deixem anar, aixequem l'altra cama. Agafem aire i deixem anar. Intenta buscar des del melic la força, allargar el pit en amunt, vigila l'esquena, no se't faci rodona, en amunt. Anem amb les dues, agafem aire, el deixem anar dues amunt. Agafem aire baix, el deixem anar, les dues s'allarguen. Agafem aire baix, allarguem les dues. I ens quedem allargant 3,
Ves obrint pit, 2 i 1. Tornem a baixar. Anem a posar peus a terra i anem allargant les cames. Agafant aire, allarguem els braços. Al deixar anar anem a buscar els nostres dits dels peus, intentant buscar primer allargar el cos al màxim possible i llavors baixes. Inhalem i exhalem. I des d'aquí anem passant amb les mans per les cames, a poc anem a buscar la lumbar a la terra, a poc a poc dorsals, fins a arribar tota l'esquena al terra. Anem a posar els peus a la terra, separats d'amplada de l'esterilla. Agafant aire, estirem els braços com si volguéssim tocar el sostre i al deixar anar obrim amb creu. Agafem aire aquí, al deixar anar deixem les cames cap al cantó dret, tal com baixen, deixa-les tal qual. La mirada pot ser cap al cel o en sentit contrari de les cames, com a tu et vagi més bé. Inhales i a l'exhalar intentes afluixar una miqueta més cames. Inhales i a l'exhalar afluixes una mica més. Tornem al mig, recol·loquem esquena, agafem aire i al deixar anar girem cap al cantó esquerre les cames i el cap o mirant en amunt o al sentit contrari de les cames. Inhala i exhala aquí. Afluixa cames. I tornem cap al mig. Genolls cap al pit, una mà a cada genoll i anem a fer unes rodonetes, com si amb els genolls volguéssim dibuixar unes rodonetes al sostre, cap a un costat. Fem un petit massatge, cap a l'altre. I a poc anem estirant cames, anem deixant que els peus caiguin cap als costats. Braços estirats, palmells de les mans mirant en amunt, barbet una miqueta endintre, tanquem els ulls, savàsana, la relaxació. Inhala i a l'exhalar ves afluixant el teu cos. Comença afluixant les teves cames. Afluixa l'esquena. I afluixa els braços. A poc comença a moure dits dels peus, una mica els turmells, dits de les mans, els canells. Ens estirarem fent una mandra, agafant aire. I al deixar ens deixarem anar. Tornem a buscar els genolls al pit, ens els abracem i fem un balancí banda i banda. Ens deixem caure cap al cantó dret i amb l'ajuda de la mà esquerra ens ajudem a aixecar. I ens tornem a recol·locar, com hem fet al principi, buscant els isquions a la terra, buscant cames flexionades, igual que estaves. Mans sobre les cuixes, un altre cop rodoneta, amb les espatlles amunt, endarrere i avall, i tanquem els ulls. Ens quedem un segon simplement notant les sensacions del cos després de la pràctica. Portem les mans abans del pit. Ens donem les gràcies per aquesta pràctica, per haver-nos mogut. Fem una inhalació profunda. Inhala, agafa aire pel nas, treu-lo per la boca. I a poc ves obrint els ulls. I això és tot per avui. Espero que hagis tingut una bona pràctica. Fins la pròxima.